40 anys després de l'Assemblea de Catalunya, Assumpta Montellà va ser l'encarregada de presentar l'Assemblea Nacional Catalana. Guanyarem. Vota que sí, eh? Durant l'acte es va projectar el reportatge sobre les consultes del 13D a Cardedeu, en moments d'emotivitat. Després va parlar en Jaume Soler, un dels impulsors del moviment i exalcalde d'Arbúcies, que va fer una extensa explicació de com l'Assemblea Nacional treballarà amb la fita d'anar preparant el camí per la independència del país, estructurant-se de manera transversal en els diferents municipis i comarques de Catalunya. Sumant, sent transversals, acollint a tothom, no rebutjant a ningú, però amb el protagonisme que correspon en democràcia a cada un dels ciutadans, però fent-ho d'una manera organitzada i coordinada. Va tancar l'acte amb Miquel Sallarès, cofundador de l'Assemblea de Catalunya de Convergència Democràtica de Catalunya i exdirector general de Seguretat Ciutadana. Miquel Sallarès, contundent i clar, va explicar que després de 40 anys ens trobem que aquell estat no ha canviat. Segons Sallarès, l'estat ni és plurinacional ni pluricultural i només ens accepta sent subordinats. L'Assemblea Nacional de Catalunya diu que és un element que ha d'empènyer les institucions del país perquè junts s'ha d'aconseguir, per separat i enfrontats no s'aconsegueix res. Sallarès va concloure dient que ens calen polítics que quan parlen d'estat es refereixin a Catalunya i no a Espanya. L'acte va acabar amb el cant dels segadors i un vermut popular on tothom va poder xerrar de manera distesa.